El Premi Indarrock de la Crítica 2017 a millor disc de pop rock és per Jo Competeixo, és el vostre desè Premi Indarrock. On els poseu tots? Doncs tenim una, prestatgeria al local d'aquestes d'IKEA, i llavors a cada foradet n'hi ha un, i bueno, encara queden foradets per omplir, però no gaire. I hi haurà alguna celebració especial pels 10 anys o encara no hi heu pensat? No, ens ho vam preguntar i no, la veritat és que ho tenim allà, sabem que farem el 10 aniversari, però si se'ns acut algú que ens vingui de gust, sí, no tenim res. No, no ho hem pensat, però bueno. Si tens alguna idea. Sí, exacte, estem oberts a propostes. I en el cas de la portada d'aquest quart disc, que és, vull dir que hi ha molts colors, però com la vas plantejar? Vam plantejar, teníem el concepte de la cançó de Jo Competeixo, que surt la d'Estral de Guerra, i venia per explotar una mica aquest concepte, i amb l'Anna Bosch, que és amb l'altra dissenyadora que ho vam fer, vam començar a deconstruir una mica una d'Estral i volíem llum i color i va desenvolupant això. T'agrada? Sí, després hi ha gent que hi veu una cara, hi ha gent que hi veu unes muntanyes, però està bé també perquè suggerent. Són com les taques, no?, aquelles que la gent també hi veu segons què. Sí, exacte. Ho vam fer expressament. Com acabarà l'any, Manel? Suposo que amb un aniversari, ara ho hem deixat, que teniu deures, però... En realitat, la idea és, suposo, encara no ho hem parlat, però la idea és que la gira, normalment, amb això l'últim cop vam fer dos estius, i suposo que aquest serà el segon, i al setembre acabarem gira. Per tant, no arribarem a l'aniversari. Aleshores, bueno, no sé, no ho hem parlat, potser continuarà o potser no, però en principi la idea és... De fet, el disc va sortir el novembre del 2008, o sigui, bueno, sí, exacte, però vull dir que si pleguem abans no arribarem a estar de gira durant l'aniversari, però no ho tenim decidit, la veritat. La idea és fer això, suposo, acaba el setembre. No, acabarem, sí, la tardor. Estarem atentos. Moltes gràcies. A vosaltres. I va venir un mal son mentre m'adormia.